Entrem en matèria, parlem d'activisme estudiantil de la mà de SAO, l'Associació Estudiantil Progressista de la Universitat de València. Amb la seva campanya a la Universitat Iguals volen defensar i informar també de les coses bones i positives que s'han aconseguit amb el nou govern, però sense perdre mai l'esperit crític. Tenim un dels seus coordinadors, és Pau Haro, benvingut, bona vesprada. Molt bona vesprada. Bé, voleu ser difusors, també informadors, explicar als estudiants el que suposa la reducció de taxes universitàries a la campanya a la Universitat Iguals. Què expliqueu exactament, Pau? Bé, el primer que una de les coses fonamentals en les que volíem treballar era ser un sindicat útil i que, en certa manera, també un poquet explicar quines són allò que hem aconseguit durant aquests anys, i és que amb les reivindicacions i amb les manifestacions hem aconseguit que s'augmenten les beques i també que se rebaixen les taxes i així a recuperar els 10.000 estudiants que el Partit Popular va fer fora durant la seva gestió educativa. O sigui, quina és la realitat que es viu en aquest moment en les universitats valencianes? Hi ha una igualtat real? No hi ha una igualtat i sobretot el que n'hi ha també és una desinformació. La gent sap que ara mateix ha pagat este curs molt menys o va pagar molt menys per les seues taxes universitàries, per la seva matrícula, però realment no saben qui ha sigut qui ha dut endavant aquestes polítiques que teòricament van per a reivindicar la igualtat de tots els estudiants i sobretot que les famílies treballadores puguen pagar sense cap problema les taxes universitàries que el Partit Popular les havia pujat a nivells que eren insostenibles i que, com bé havia dit abans, havien arribat a dur a 10.000 persones a abandonar els estudis universitaris. Per tant, quines són les mesures concretes que s'han pres, suposo que per part del govern, estàs defensant del govern de Ximo Puig, per a millorar la situació que hi havia abans? Sí, estem molt contents i ho celebrem de manera propositiva que el govern que lidera Ximo Puig a la Comunitat Valenciana ha augmentat fins al 15% de les beques i sobretot que això és el que més crec que directament afecta a l'estudiantat valencià i és que hem passat en 2 anys tindrem també una reducció del 15% de les taxes universitàries, enguany seran 7 i el pròxim any serà el 8 i que això afecta directament i dona una rebaixa d'entre 145 i 215 euros per estudiant. O sigui que a dia d'avui a qualsevol estudiant de la universitat, a la Comunitat Valenciana, li costa menys estudiar la carrera que fa uns anys? Evidentment. El Partit Popular durant els últims anys havia estat pujant les taxes universitàries i ara mateixa, este curs que comencem ara mateixa, que duguem 2 setmanes que van començar a principis de setembre, els estudiants valencians van a començar a pagar menys per les seues taxes universitàries i sobretot el més important també que el nivell de beques que anem a rebre va ser superior. Bé, demaneu això, però també històricament demaneu des de fa temps més flexibilitat també a l'hora de pagar les taxes, no? Evidentment. Ara tenim 3 tipus de plaços. Pots pagar en un plaç, en 3 o en 6, però una de les nostres també reivindicacions és que se pugui pagar al llarg de tot el curs entre 9 i 10 plaços, que és més o menys el que dura el curs universitari. I a banda també hem de fer també èmfasis en una cosa molt clara, com també és el tema de les infraestructures universitàries. S'han de millorar, s'han de renovar. També demanem la millora en el transport metropolità i de rodalies, que afecta a tota la ciutadania en el seu conjunt, però en especial a tots els estudiants que se manegen per l'àrea metropolitana de València o que simplement se volen desplaçar de tots els punts de la província de València. I després fer èmfasis en tot allò que també s'està fent des del govern valencià, que és la generació d'oportunitats. És molt important que una vegada acabem els estudis i complim aquesta part del pacte social que es van dir que si estudiàvem se formàvem i teníem uns bons coneixements, anàvem a tindre un bon lloc de treball. Volem aconseguir que els estudiants, quan acaben els seus estudis, puguen començar a treballar i sobretot que treballen d'allò que han estudiat. Com va néixer SAO? Perquè el vostre recorregut és intens, no és molt llarg, però... Va néixer fa qüestió de 2 anys. Veníem d'una llarga nit durant 20 anys de polítiques educatives del Partit Popular en matèria educativa, sobretot també regressives, tant al govern d'Espanya com al govern de la Generalitat, i SAO va néixer perquè creiem que tenia que haver una força progressista i que se creguera els valors socialistes de la igualtat d'oportunitats entre tots els estudiants en la universitat i poder defensar propostes en positiu i que foren clares i realistes. Traguereu, de fet, fa uns dies, el dimarts, esta campanya al carrer per a informar als estudiants. Aneu a continuar en aquesta labor informativa i difusora?
La setmana passada estiguem al campus de Burxasso Paterna, dimarts passat estiguem al campus de Tarongers, que va tindre molt bona acollida i que anem a continuar també en el campus de Tarongers, que és el més nombrós, i la setmana vinent començarem per el campus de Blasco Ibáñez. Això també se va traslladar a totes les principals universitats de la Comunitat Valenciana, a la UJI de Castelló, els companys de SAO UJI també van començar en aquesta campanya d'informació sobre tot allò que hem aconseguit i sobre tot allò que volem continuar treballant amb el govern valencià i amb totes les administracions. I també progressivament també se va dur a terme a la província d'Alacant, a la Universitat d'Alacant, a la UA, amb els companys que en breu van a constituir també SAO a la Universitat d'Alacant. Demaneu, feu una crida també als estudiants per a que es sumen a l'activisme reial, a que participen també de la vida estudiantil des de la figura de l'activisme estudiantil, perquè és important, està reviscolant este moviment. Creiem que és fonamental que els estudiants, el pas per la universitat no sols té que ser estudiar, ha de també ser implicació, ha de ser també treball per aconseguir millores en tots els campus i en totes les carreres, perquè al final cada estudiant de cada grau o de cada assignatura sap quina és la realitat que viu i quins són els problemes i què és allò que s'ha de millorar en les facultats, i creiem que és fonamental que l'estudiantat valencià estigui ahí, que treballe, que s'implique, que reivindique, sobretot que també aposte per l'associacionisme juvenil, que jo crec que és fonamental en el nostre pas per la universitat. Ho has dit en una de les respostes, però jo vull incidir en això. L'any que ve continuaran baixant les taxes? Sí, el curs que ve també, se va anunciar que enguany seria d'un 7% i el curs que ve, que serà el curs 2018-2019, també hi ha una rebaixa del 8%. I per tant en 2 anys tindrem una rebaixa d'entre 145 i 215 euros, que la veritat que venen molt bé per a les famílies treballadores. Per un accés igualitari als estudis universitaris. Gràcies per la vostra feina i per la vostra labor de difusió. Pau Aro, coordinador de SAO. Gràcies per estar aquí. Moltíssimes gràcies.